L'escriptora, poeta i traductora Laia Llobera, referint-se a la nostra segona convidada d'avui, diu: si penso en una paraula que descriu la teva obra, aquesta és, sens dubte, safrà, una espècie delicada, càlida i sensual, fràgil en la seva recollida, floreix a trenc d'alba i s'ha de recollir a l'instant, de manera artesanal, ja que es marceix en un sol dia, i d'aroma també intensa i penetrant. El safrà és també una espècie misteriosa, de tocs femenins, de colors violacis per fora i daurats i vermellosos per dins. Passen els anys, diu la Laia, escriu la Laia, i em retrobo amb els teus versos i els sento cada cop més savis i valents. Són fidels a la teva essència, escrits sense fissures ni concessions, lleials a la teva poesia, superba i vibrant, sincera i humil, amb nom de dona, carregada de safrà. Bona entrevista. Tenim a Marta Pérez Sierra. Benvinguda, Marta. Hola, bona tarda. La Marta és filòloga, escriptora i poeta i ha estat aquí al programa presentant un darrer llibre fa un parell d'anys, potser ja... O tres, en brut, no? Els anys passen volant, Ha publicat més de 25 llibres, entre poesia, relats, també contes infantils, i ha estat també co-creadora de diversos espectacles poètics. Amb ella anem a parlar de poesia. Anem a parlar de poesia. Una taula que es mou per tot arreu, però parlarem una mica de poesia. De fet, parlarem molt d'aquest llibre de, si m'enfoqueu a mi, doncs ho veureu, Safrà, parlarem d'aquest llibre, però abans de parlar d'aquest llibre ja hem comentat que la Marta Pérez, entre poesia i literatura i contes infantils i així en té tota una colla. Per tant, farem un petit repàs d'algun dels teus llibres anteriors. I ho farem, doncs, amb unes imatges d'un poema i d'un poema que pertany a un llibre. I ho comentem. Ombres. Ara sí. No sé com ho hem aconseguit, però el temps se'ns ha ofert. Tornem a tenir 20 anys i marxem cap a Tamariu. A peu, aquest cop a peu. Lentament, ja ho sabem. Hi ha la cala breu i els petons que deixàrem dins les petxines. Les onades menudes que encara guarden les petjades. I el vent que et despentinava, el riure i les piguetes de les espatlles. Ombres. Som just a la vora del camí. Un xiprer guarda els cants d'encens amb què ens acomiadaren. I les flors, el condol que ens oferiren. Tu i jo, desposseïts d'urgències, àngels al sojorn d'altres àngels. Un mormol de Dylan entre les herbes. Blau silenci a les butxaques. Ho veus? Tot torna a ser lloc. Hem vist que sortia la imatge d'una pintura, d'un quadre, perquè és el que hi ha al llibre, no? Aquesta relació entre pintura i poesia, no? Al Dones d'Eure m'inspiro amb tot un seguit de pintures de Maria Rosa Vila, una gran amiga meva, justament l'autora de la portada de Safrà. Un dels primers llibres, el segon, em sembla, i l'últim. I no està publicat, Pagès. Dones d'Eure va guanyar el Premi Jordi Pàmies i va publicar-ho Pagès, però no va publicar les pintures. Clar, lògicament. Però a les presentacions passejàvem els quadres. Clar, perquè hi ha una relació intrínseca. Intrínseca. Cada pintura em va portar a mi a algun lloc. Seguim amb un altre poemari. D'acord. M'agrada principalment, n'hi ha molts que m'agraden, però aquest. I ho farem també amb un poema i amb unes imatges. Mans. Perfums corromputs t'han conduït fins a aquestes 4 parets, sense olor, amb aules. Perfums de cucs blancs,
de triomf fals i eufòria efímera, soroll de claus que no obren. No hi ha sabors per a tu aquí dins. Amb ràbia em mires i no sé què dir-te, que ja t'ho havia dit tot abans. La teva mà busca la meva, l'apropo, barrots i vidre doble, un gest innocu que simula, que ni tan sols conforta. El palmell de la mà se'm gela com la meva ànima desconsolada, que resta amb tu, germana, al passadís del desordre, color lleixiu. Dolor d'ambre, la pèrdua. El poema Mans, d'aquest poemari Escorcoll. Escorcoll és, de fet, no ho sé, com una mica un poemari d'anúncia, també, perquè el que relates és a través d'una protagonista, relates la vida de la dona en una presó. Exacte. Aquí torna a recitar el poema Lluís Lucero, un poeta de Girona molt amic meu, i doncs sí, Escorcoll neix de la meva relació durant un temps amb Bat-ras i després en Cambrians. Perquè tu portaves la biblioteca de Bat-ras. No, jo no la duia, no. No, hi eres a la biblioteca. Jo col·laborava de tant en tant. A Cambrians i a Bat-ras. Sí, a Cambrians. I bé, allò em va produir impactes i moltes altres coses que van passar, però llavors a Escorcoll creo una protagonista. A través de la poesia explico tota la història d'una dona. La germana explica la història de l'altra germana a la presó. I és que, no sé, això de les presons no és un bon sistema per reformar no funciona gaire. Jo crec que no. No funciona gaire. Encara que potser molta gent em creurà que sí. I després també vaig veure, sobretot a Bat-ras, que hi havia moltes dones que potser no haurien de ser-hi, haurien de ser en un altre lloc. I era molt trist. I llavors això em va portar a descriure això a través de, sobretot dels sentits. A Escorcoll hi ha molt a través de les olors, no? Les olors de desinfecció, el lleixiu, la fredor, no sé. Sí, aquí tenien en una crònica sobre una crítica sobre aquest poemari, diu un seguit de símbols que caracteritzen l'imaginari poètic, el zotal, és a dir, aquella olor de desinfectant, no? O aquell intent fracassat d'asèpsia, desinfecció a les cel·les, i llavors ella com recorda l'olor de tabac de la pipa del pare. Exacte. Em venen tots els records de casa, no? Del que l'havia unit a la germana en un intent de perdonar-la a Castellà i que la fa anar allà, no? Comença el llibre, tinc aquí apuntat els primers versos del llibre, que és quan ella, diguem-ne, l'agafen, no? Dormies dins la caixa enregistradora de la fatalitat, amb talons alts, cobejosa de carícies i tendreses, ensopegares amb l'abisme. Clar, perquè figura que és la droga la que la porta a la presó i clar, va, cada poema és anar de mal en pitjor. El nom d'Abigail és per algun motiu? És un personatge bíblic. És un personatge bíblic. Bé, sí, és un personatge que va saber lluitar a la Bíblia d'una manera especial i em va agradar. Abigail va ser una de les dones del rei David. Sí. La tercera, o no sé si la tercera o la quarta. I va anar a parlar amb l'enemic per intentar conciliar el tema i va ser com una dona valenta, no?, que es va saber exposar, va saber trobar forces d'allà on no... Va trobar la manera, no? I jo vaig pensar que potser tocava això, no?, conciliar els moments. No sé, aquest nom va ser una mica màgic, va anar sortint així. Va aparèixer. Va aparèixer, sí. Que es pot dir-se de qualsevol manera. També potser va influir que a la presó hi havia dones amb noms molt diferents i no tots catalans, i mira, jo no ho sé.
A vegades hi ha coses que les fem i no sabem ben bé per què, El poema final també és, en certa manera, emotiu. Hi ha uns versos que diuen fragància fumejant de pa torrat i xocolata desfeta. Ja ets a casa. Clar, aquí volia abocar les olors bones de casa, no? Tot el que els pares feien per ella i faran quan ella torni, no? Per això li dic, un dia passarà tot això, tu seràs a casa. I aquests olors ja no farà olor a llegir. Ja no farà olor a Zotal ni a res d'això. Clar, és que a la presó hi ha com una aparent asèpsia, no? Sí. Però que no. És molt dur, molt dur. La gent que hi ha allà dintre és terrible. Hi ha aquell vers que diu no plou mai dins les cel·les, diu mai, però l'aigua seca rovella. És veritat, a dintre les cel·les, clar, no plou mai dins les cel·les, no? Bueno, potser alguna vegada entra l'aigua, no ho sé. Potser sí que ja deu haver alguna gotera d'aquesta. Però és dur per tots, pels que estan allà de guàrdies. No sé, tot aquell món és molt dur, terriblement dur. Les presons, sí, és evident. Tu vas coincidir quan van ingressar la Carme Forcadell i la Dolors Bassa? Estaves allà o no? No. No, ja no hi eres. Jo no les vaig veure, no. Ja no hi eres. No, i ara era una cosa que ja... Bé, anem a parlar una mica de Safrà, perquè Safrà és el teu darrer llibre, el teu darrer poemari, i hem llegit aquell pròleg, un fragment del pròleg. De la Laia Llobera. De la Laia. I la Laia també comença parlant-nos del safrà, no? I ens diu totes les virtuts que tenia el safrà, etc. i així, no? Jo aquí crec que has volgut expressar, i em sembla que en algun lloc ho has dit, una mica tu ho dius com infidelitats. És a dir, reflecteixes diverses infidelitats, però no infidelitats només de la dona que enganya l'home o de l'home que enganya la dona, no? Sinó infidelitat fins i tot amb tu mateix. Amb tu mateix. El poemari neix d'aquí. Neix que jo estava una mica farta de veure que la infidelitat sempre era posar-li les banyes a algú altre. Sempre se sobreentén això. Se sobreentén això i que això provoca un daltabaix increïble quan alguna novel·la, alguna sèrie, alguna pel·lícula, i això jo pensava no. I en altres infidelitats potser no li diem així exactament, però el que passa és el mateix. És aquest sentiment de pèrdua, de no sentir-nos valorats. Llavors vaig començar a llegir i a documentar-me, cosa que faig sempre quan he escrit. Després queda un poema així de petit, però jo he estat hores... Però darrere hi ha moltes hores de feina, no? A vegades la gent pot pensar això, diu, mira, un poeta fa 4 versos i ja està, ja ha acabat, no? Sí, no va així. Però bé, a mi em va inspirar, doncs, ho poso, hi ha un vers com guia en tot el llibre que és trànsit i enigma, pensar en aquest transitar per la vida, en aquest enigma del que ens anem trobant amb les persones i amb la vida. Hi ha moments on el que sents és que és la vida que ha estat infidel, que no t'ha tractat com calia. Això, quantes vegades no hem sentit? Jo per què? Jo no em mereixo això. Però allà no hi ha cap home ni ningú t'ha fet res, és la vida que passen aquestes coses, no? Doncs jo vaig anar recollint tots aquests moments on jo creia que podien ser infidelitats d'alguna manera. I, evidentment, la pitjor és quan som infidels a nosaltres mateixos. Baixa autoestima, inculpar-nos, de vegades autoinculpar-nos de coses que no tenim la culpa realment. Sovint som víctimes d'allò, però tenim aquest tarannà perquè ho fem tots, això. I aleshores nosaltres ens sentim culpables i ens martiritzem, ens arribem a posar malalts, que això també ho he vist, quan si tu pares a analitzar no hi ha raó per allò. Deixa'm llegir el primer poema de tots, perquè suposo a partir d'aquí és una mica fas tot el poemari, el fas, generalitzes amb totes les dones, que diu mai no camines sola, amb tu van incansables totes les dones de casa i el laberint de poemes escrits sota el llençol. Exacte. Totes les dones... Tots els teus ancestres et marquen. Jo crec que no sóc jo sola, que amb mi va tot allò que elles m'han ensenyat
tot el que han patit, per això el laberint, de tot el que s'ha escrit a casa, no?, sota els llençols. Llegeix algun poema, que veig, jo n'havia marcat algun, també, però com que tu n'has marcat, doncs llegeix algun poema que tu hagis volgut, diguem-ne, marcar per llegir-lo aquí. Mira, Bob Dylan, que també ha sortit Bob Dylan a Dones d'Eure, potser em va marcar de joveneta. Bé, el que llavors era el meu home i pare dels meus nens, l'escoltava molt i el tocava la guitarra i mira... Et va quedar Bob. M'ha quedat Bob Dylan. El teu amor m'ha embullat els cabells. No m'hi puc passar la pinta. Em talles els nussos amb tisores esmolades. Els rínxols negres confusos per terra. Voldria trenar-los i posar-hi flors. Una trena de trenes, cada trena un amor. Subtil, moguet, enredat. Campanetes blanques descloses. I no puc, que em vigiles i em prens els dits mentre taraleges Bob Dylan. Hi ha diversos poemes on el que intento descriure és això, aquest amor que et posseeix i que de fet no t'és bo aquell amor, però tu creus que sí, però t'està tallant les ales, per dir-ho en paraules comuns. Et talla les ales completament. Jo havia marcat algun, a part d'aquest poema inicial, doncs, per exemple, havia marcat aquest, a veure si el trobo. Aquest que diu... Ser un altre, ser un accident de sobte a mans de la tribu virtual, convertit en alguna cosa que no ets. Ser els ulls d'un altre i sentir-te bé. La tribu virtual. Bé, això em referia a que estem molt exposats a l'Instagram, al Facebook, que donem una aparença que no és. Jo m'he trobat gent que em diu, per exemple, ara m'ho invento, perquè tu vas passar el diumenge no sé on, jo què sé, a Sant Sadurní. I tu dius, jo no. I és perquè vas penjar una cosa de Sant Sadurní que t'havia fet gràcia. La meva vida no és el que la gent veu de 2 minuts al Facebook que jo he penjat pel que sigui. Sovint penjo coses per reforçar accions d'altres amics poetes, però no vol dir que jo hagi estat allà. Clar, resulta que jo porto una vida intensíssima anant a tot arreu i no. I allò em va portar a que acabes no sent fidel a tu mateixa, potser, no? No, això m'ha passat a mi, també m'ha passat amb el Facebook, penjar alguna cosa que després m'he trobat algú que em diu escolta, ja vaig veure que vas estar no sé on. No, dic, no, era una cosa que interpreten que... Clar, la meva vida no és el que es veu al Facebook. O tu deus estar molt malament perquè fa dies que no penges res. Això també. Això també t'ha passat, oi? Escolta, què passa? Que fa dies que no... Sí. Escolta, veiem unes imatges del Safrà que també apareixen un parell de poemes teus. De fet, és un vídeo de presentació del llibre, no? Endavant. Un poema d'aquest llibre de Safrà. Safrà, per què aquest títol? Si llegim el pròleg de la Laia, doncs, que fa tota una pàgina sobre el safrà i el que nosaltres hem inclòs dins del davantal d'avui, però el títol, Safrà. Perquè volia destacar la intensitat i la delicadesa. En tots aquests moments que jo descric
que són com petites històries on podem, sobretot es viu la mateixa sensació d'infidelitat, doncs hi ha intensitat i delicadesa igual que la flor de safrà. Aquesta passió... És allò que hem comentat, no? Sí. Que és, evidentment, el safrà és molt intens, però és tan delicat. Exacte, doncs això igual. Les situacions, les dones... També vaig voler fer que cada poema fos com una flor de safrà i per això el títol és l'última paraula de cada poema, perquè fos com rodó cada poema. Bé. Molt bé. Ens en llegeixes un altre? Encantada. Molts poemes. A veure, aquest. Mira, a veure, aquí és quan la infidelitat te la fa la vida. De llet. Ai, que amante es la rosa i que amada la espina. Gabriela Mistral. Sèiem en el pedrís de la Rambla, les carones ben juntes, les mans desmaiades. Una guitarra dolça desafinada, aliança estrambòtica a la nostra, desinfectada. Olor de mar escapçada, els somnis són l'aurora suspesa, collarets d'algues, una barraca, després el quiròfan, el blau vessat a les llambordes, sola, amb els pits encara de llet. Aquí intento descriure quan un amic meu, que li van fer el primer trasplantament de pàncreas ronyó, el Jordi Gamundi, el meu estimat amic, mor molt jovenet i em deixa a mi molt jovenet, encara de llet, no? És la vida que em va provocar aquell dolor, aquella pèrdua. Bé. Molt intens. Sí, tot molt intens. Hem d'anar acabant, però em deixes aquest llibre d'aquí? Sí. Aquest és l'anterior? L'anterior. Aquest és l'anterior, escrit en un tovalló de bar i altres poemes. És el llibre anterior de la Marta Pérez i avui mateix ella m'ha passat unes imatges, un vídeo que l'he trobat molt maco, l'he trobat fantàstic. És en fotografies del Jordi Roig. Exacte, i la música... La música és del seu fill, l'Andreu. No ho podem passar tot per allò del temps de la televisió, no? I és un vídeo de 4 minuts que el podeu trobar a YouTube, Vull dir, no hi ha cap problema. Però sí que volem passar-vos, si més no, un minutet i mig d'aquest vídeo que és sobre aquest llibre, escrit en un tovalló de bar i altres poemes. Endavant. Aquells tovallons que han eixugat llàgrimes, suor i saliva. És un vídeo fantàstic que podeu trobar, si aneu a internet, doncs poseu YouTube Marta Pérez Sierra
i trobareu la seva pàgina de YouTube i allà, a banda d'aquest, en trobareu d'altres, però aquest sobretot, que és molt recent, i és un vídeo que dura gairebé 5 minuts i que té aquesta combinació extraordinària d'imatges, música i poesia, no? Us agradarà segur si el mireu tot sencer. Marta, hem arribat al final, no podem allargar més, ens agradaria parlar molt més de poesia, que a vegades en parlem poc, però moltes gràcies per haver vingut i continuarem, ja saps. Espero que no passi tant de temps, perquè jo hauria dit que feia 2 anys i potser en fa més. No, en fa més. Espero que no passi tant de temps. Bé, nosaltres marxarem, com sempre, amb la frase de la setmana. I avui, precisament, l'hem extreta d'aquí, de l'inici del llibre Safrà, però que alhora és una frase del Hamlet de Shakespeare, en una traducció de Josep Mercader, i que diu: sigues fidel a tu mateix, llavors et seguirà, com de la nit al dia, que no podràs ser fals per cap home. Tornem la setmana que ve. Permetre una injustícia significa obrir el camí a totes les que la segueixen. Que tingueu una bona setmana i, com sempre, molt bona feina.